I ha passat de nou un 9 d'octubre. Un nou d'octubre que no ha estat nou. Sí, és nou en quant a número, perquè és el dia 9 d'octubre. 9 que ve després del 8 i abans del 10. Sí, perquè com a novedós no és nou, no és nou, ja que és una efemèride, una celebració de fa 783 anys. Sí, perquè va succeir al 1238, que Jaume I va entrar a la ciutat de València i des d'aleshores se celebra que ell va crear el regne de València, l'antic regne de València, li va donar les seues lleis, li va donar la seva autonomia total i podia ser que ja des d'aleshores podia ja ser una nació. I des d'aleshores que s'estimen els valencians, formalment parlant. Sí, clar, 783 anys, un 9 d'octubre que va ocórrer l'altre dia i recordant això, té una cançó que a mi m'agrada molt cantar-la i Joan Anella que diu Jaume I tenia 100 soldats, Jaume I tenia 100 soldats, Jaume I tenia 100 soldats marxant al mateix pas. Allioli, allioli, xup, allioli, xup, allioli, xup, allioli, xupa, xup. Ai. Jaume havia conquerit Borriana. Borriana era precís conquerir-la. Sí, perquè tenia unes muralles molt altes, molt fortes, i dins ple de magatzems, plens de queviures. I clar, si Jaume anant a València, perquè Borriana està abans de València, si Jaume anant a València se deixava Borriana darrere, amb tots aquells aliments i aquelles begudes, i els moros podien refer-se i podia ser-li molt complicat estar a València. Tenia que conquerir Borriana abans d'arribar a València. I havia plantat allí a la plana de Borriana, havia plantat totes les seues tendes de campanya, totes les tendes de campanya de tot el seu exèrcit. I al mig, la més alta, la més esbelta, adornada allà dalt, a la punta, amb uns gallardets i amb una corona. Sí, era la tenda real, la tenda de Jaume I. I ell allí estava la mar de feliç i de content, ben a gust i tal. De pronte aparegueren per la plana unes oronetes que buscaven a on poder fer els seus nius. I veren el campament de l'exèrcit de Jaume I i allí decidiren en aquelles tendetes, dalt d'aquelles tendes, posar els seus nius. I una d'elles, com no, va elegir la més bonica, la més alta, la millor adornada, la que tenia una corona al mig, justet allí on estava la corona, pam a pam, que no vares, no, en aquest cas, pam a pam, i vares a vares, vareta a vareta, va anar fent el seu niu. Va fer un niu preciós i allí va posar els seus ous, els va covar
i li naixqueren les oronetes menudes, els seus fillets i filletes més grans i bonics. I què feia la nostra oroneta, com les altres oronetes, amb els seus fills i filletes? Anar per allí, per tot el terme de Borriana, buscant l'aliment. O sigui, l'aliment que eren, no vos espanteu, perquè eren cucs, eren mosquits, eren mosques. Sí, clar, no diuen que mengeu nosaltres això, ells els agrada això, a nosaltres ens agraden altres coses. I les oronetes, obrint la boca, allí que li demanaven menjar a sa mare, i sa mare anava i els posava allí en la seva boqueta una a una les coses que havia pogut aconseguir per allí per la plana de Borriana. Clar, allí no se podien quedar, i Jaume va anar als seus soldats i els diu: soldats, vinga, hi ha que desmantelar el campament, vinga, aneu baixant i retirant i guardant totes les tendes de campanya. I la oroneta, la nostra oroneta, que veu que els soldats es comencen a desmuntar la tenda de campanya real, on estava els seus fillets i filletes, allí dalt, en el niu. Què fa? Agarra i pegant unes alaies molt fortes, i molt fortes, unes alaies molt fortes, se n'anà on estava Jaume I, i allí, davant de Jaume I, obligant a Jaume I que mirara cap on estava, i al mirar Jaume I va veure el niu dalt de la corona de la tenda de campanya real, i se va donar compte el que volia dir l'oroneta, i se gira als soldats i diu: soldats, la meva tenda de campanya no la desmunteu fins que tots els animalets que estan dalt, les oronetes, hagin agarrat vol i hagin volat. Deixeu-la ahir i que les oronetes puguen algun dia volar. I els soldats no desmuntaren la tenda de campanya, i les oronetes algun dia van poder volar i se'n van anar. I va ser aleshores quan ja la desmuntaren. I Jaume I va continuar el camí baix la mirada tendra i agraïda de la nostra oroneta. Aquell home tan ben plantat que anava a conquerir València i que s'estava a tots convertint en valencians. Conte contat, xip-xap, s'ha acabat. Doncs, conquerint, Jaume va arribar a la muntanyeta del Puig, la muntanyeta de la Patà, que es diu també. Aquí, en la muntanyeta del Puig, ell, amb tots els seus soldats, ja cansats, se posaren una nit a dormir. Estaven que fins i tot els sentineles havien adormit, i agacheig, arrastrant-se per terra, anaven pujant els moros, que s'havien adonat que aquells estaven dormint, i aleshores havien eixit de la ciutat, de les muralles de la ciutat, i anaven poquet a poquet tots, allí molt ben agachats, allí a sorprendre-los i fer-se amb ells. I estaven pujant, de prop s'escolta, pum, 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 ui, pum, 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 pum. Jaume que es desperta, què passa? Pum, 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 pum. I al despertar-se Jaume se desperten també tots els soldats, fins i tots els sentineles, i veuen els moros que estaven pujant allà. I els moros espantats, que s'havien descobert, apreten a córrer, i se'n tornen a la ciutat de València, i entren dins de les muralles i se tanquen allí. I Jaume, qui ha fet aquest soroll? Qui ha sigut el que ha fet aquest soroll? I veuen que allí, on hi havia un tambor, n'hi havia un ratpenat, que amb les seves ales, els havia despertat. I des d'aleshores, Jaume,
quan van decidir que n'hi haguera un escut en la ciutat de València, posaren el ratpenat, com podeu veure, a dalt de l'escut, precedint l'escut. En les terres valencianes no totes les paraules se diuen sempre igual, hi ha les seues variacions, evidentment, el nostre valencià és un idioma ric, sí, i aleshores igual n'hi ha qui diu ratpenat, que diu la ratapanà, i fins i tot en València realment li diuen lo ratpenat. I ja està, amb el 9 d'octubre, ixe 9 d'octubre que hem tingut aquest any, 2021, l'any 2021, acabem tornant a cantar la cançó. Un bocinet a soles. Jaume primer tenia 100 soldats. Jaume primer tenia 100 soldats. Jaume primer tenia 100 soldats marxant al mateix pas. Cal dir que les músiques que heu escoltat són d'Emili Someño, del seu CD Penyal d'Ifac. Emili Someño, el millor dolçainer de Castelló de la Ribera. Si vols posar-te en contacte amb mi, em pots trucar al 606 61 90 85 o escriure'm a el tio Vicent, ja saps, minúscula i tot seguit, @gmail.com.